motiu que avui ens reuneix és un altre cop un concert interessant. Interessant pels continguts i per tot el que representa. Quan es va tractar de fer alguna cosa relacionada amb la norma, no és tan senzill, però d'altres normes no n'hi ha. Hi ha altres hotelos, hi ha altres bohems, de normes no n'hi ha d'altres. Però hi havia, com a curiositat puc dir, una sacerdotessa i un insult de Giovanni Pacini. Això era molt suggestiu, sí. Però què passava? Doncs, primera cosa, aquesta obra no havia estat mai editada, no s'havia fet una cap edició, i després doncs, que vaig saber a través de la doctora Josepina Mascari, que és especialista de Pacini, que aquesta obra, la sacerdotessa d'un insult, no tenia res a veure amb la norma, i llavors doncs, aquesta ja no em servia. Per suggeriment del senyor Javier Menéndez, director artístic del Foyer, vam suggerir de fer l'Efigènia Antoride de Gluck. Aquesta Ifigènia, que podia ser la patrona de les agències de viatges perquè sabíem que viatjava, Ifigènia anava d'un lloc a l'altre, almenys sabíem que havia anat cap a Àulida i cap a Tàurida, ja és molt. Aquesta Ifigènia, doncs la de Tàurida, sabem que estan a l'escala, han fet la Àulida, nosaltres fem la de Tàurida, doncs en servia com a sacerdotessa, ja que un cop a Tàurida, Ifigènia exerceix com a sacerdotessa. Aquesta òpera doncs, no és tan estranya, s'havia fet al Liceu fa uns 25 anys, l'any 74, i aquí hi trobem doncs, el Gluck més gran, és la sisena òpera francesa, feta per Gluck a París, amb tota la noblesa d'accents que requereix aquest estil. Les dues àries que hem triat doncs, demostren ben bé la noblesa gran de tota l'obra de Gluck. L'altre autor ja ens queia més dins del lot. Per què? Doncs si heu arribat a localitzar un cert nombre de vestals, totes trencant vots, cal que els vots els trenquin ben trencats, si no, no passaria res. En aquest cas, doncs, estem tranquils que totes tres són autèntiques trencadores de vots. La de Spontini és una gran òpera, perquè està feta per París, 1807, i original és en francès. Aquesta òpera s'havia representat algun cop aquí, es va representar l'any 1910 amb la gran Janina Rus i el 1982 amb la gran, també, Montserrat Caballer. Aquí, doncs, d'aquesta gran òpera hem triat dos fragments, l'ària de la Mezzo, que és una ària forta, de textura fortíssima, i la gran ària de la soprano, d'unes grans proporcions, que aquí sí que doncs, es pot arribar a la fatiga de l'intèrpret degut a no solament a l'extensió, gairebé un quart, sinó també la tessitura que insisteix sobre una zona que pot fatigar l'intèrpret. En aquesta Vestale de Spontini, la sacerdotessa que ha trencat els miracles, però acaba bé, perquè es produeix un miracle. La deessa Vesta encén el foc sagrat, perquè és que el problema és quan la sacerdotessa, la Vestal, en aquest cas, s'oblida de mantenir el foc sagrat de Vesta, d'això ve el nom de Vestal. I quan la Vestal deixa de mantenir el foc sagrat, ha de ser enterrada viva. Aquest és l'assumpte. En el cas aquest de la Vestale de Spontini, doncs es produeix aquest miracle, hi ha un llamp i la deessa Vesta torna a encendre el foc sagrat. Cal lluar la magnanimitat de la deessa Vesta, perquè autènticament n'era de magnànima, però després del que ha fet la Julià, que és on de la protagonista, la perdona i l'òpera té un final feliç. Després d'aquests dos autors, Gluck i Spontini, passem a dues altres vestals. N'hi ha moltes d'altres, però hem triat la de Mercadante i la de Pacini. La Mercadante, com la d'Spontini, no és cap raresa, s'ha fet a alguns llocs a Itàlia en època recent, s'ha fet a Croàcia també, i ens serveix per valorar el gran músic que era Saverio Mercadante. Situat entre Donizetti i Verdi, doncs cronològicament la seva situació és molt atractiva i ho és de debò. És un músic d'una formació sòlida, molt més que no pas els seus contemporanis Bellini o Donizetti. Aquesta Vestale de Mercadante es basa sobre un llibret de Salvatore Cammarano. Aquí no els vull demanar a vostès que coneguin el text de la Vestale de Mercadante, clar que no, però sí vull dir que en aquests fragments que sentirem, concretament el duo de les dones i el duo de soprano i tenor, ja el text és idèntic al del Poliuto de Donizetti. Com és això? Doncs senzillament perquè Donizetti va escriure el seu Poliuto per al San Carlo de Nàpols i la censura
napolitana, no va permetre l'estrena d'aquesta òpera perquè la va jutjar irreverent, perquè esglossava en escena la vida dels primers cristians. Aquesta òpera prohibida, doncs, va romandre així inèdita. Anys més tard, dos anys més tard, Donizetti va anar a París i d'aquell poliut original amb tres actes i curt en va fer una gran òpera, Le Martyr. Llavors, doncs, el llibretista Salvatore Cammarano va entendre que Poliuto ja no el representaria mai més i no va tenir cap mena d'escrúpols, en va aprofitar versos seus, per tant és un autoplagi, és ell mateix que es copiava, en altres òperes, i trobem que els texts del Poliuto el trobem a la Vestale de Mercadante, a Il Reggente de Mercadante, Il Proscritto també de Mercadante i la Safo de Pacini. Aquesta Vestale de Mercadante del 1840 estava pensada per a grans veus. La prova és que la va estrenar Júlia Grisi, que vostès veuen en el programa, la gran Júlia Grisi, que havia estrenat la del Gisa i després va fer Norma i grans estrenes, el tenor Mario, el mític Mario, i Antonio Tamburini. En aquest cas, de la Vestale de Mercadante, no hi ha miracle, o sigui que la Emília, que aquí es diu Emília, la Vestal, és enterrada viva. Viva, i potser, com el president Tarradellas deia, vivanta. Recordo el president Tarradellas que va venir a l'aeroport i quan va arribar, va baixar l'avió, saludava les forces vivantes de Catalunya. Bé, doncs aquesta pobra Emília de la Vestale de Mercadante me l'enterren viva, aquesta sí. Abans d'això, és molt curiós perquè la porta en escena amb un taüt, ja que ha de ser enterrada viva, doncs és clar, els difunts han d'anar amb taüt. Ella me la porta ajaguda, molt ben posada, i especifica el llibret que va, evidentment, horitzontal, hem de creure, i amb etapa destapada, almenys anava així, i es presenta en escena l'Emília en aquesta situació. Aquí, com que això és en concert i no volem caure en aquests excessos, prescindirem del taüt, però sàpiguen vostès que caldria aquest final, doncs, amb l'etapa oberta, després es tanca i s'enterra. Aquesta òpera magnífica de Mercadante, diguem que no ens és tan desconeguda, com que no ho és, estrenada a Nàpols el 40, sí, però aquí, quan dic aquí vull dir a Barcelona, primer el Teatre de la Santa Creu i després el Liceu, es va representar l'any 1841, no hi era ningú de vostès, ni jo tampoc, però quan el diem aquí ho considerem propi, i si aquí es va fer l'any 1841, 1842 i 1844, vol dir que ens agradava, no a nosaltres, als nostres avantpassats els agradava molt aquesta òpera. I el Liceu i tot hi va arribar el 1852. Els fragments que sentirem d'aquestes Vestales de Mercadante i de Spontini no segueixen l'ordre de l'òpera, o sigui que vostès no interpretem tal com és l'argument, no. Podran sentir la gran ària del sacerdot que va interpretada abans que es produeixi el duo durant el qual s'apaga el foc sagrat de Vesta. Hi ha aquest duo de les dues dones del més gran belcantisme. Recordo que entre el públic, si els amants del belcantisme avui tindran un dia gran, perquè sentiran dos compositors més genuïns i més conspicus del belcanto, com són Severio Mercadante i Giovanni Pacini, i dic que hi ha aquest duo de les dues dones, una gran ària del baix, això no és freqüent perquè els baixos, el repertori no sempre tenen grans àries, en aquest cas en tenim una de Mercadante i una de Pacini. Després hi ha el duo d'amor, durant mentre el qual s'apagarà el foc, aquí no apagarem res, però és aquest duo d'Emília i d'Echo, que és la soprano i el tenor, i un gran concertant, no pas de proporcions, però sí d'inspiració. Mercadante era un músic d'una gran formació i quan es tractava de fer concertants en sabia com pocs, vull dir, era admirat pels concertants. És un concertant l'obra d'un gran mestre. Per acabar, i d'això hi haurà cinc fragments degut a la raresa de l'obra, tractarem de la Vestale de Pacini. Giovanni Pacini, amb aquesta Vestale, estrenada a l'Escala el 1823. Llibret de Luigi Romanelli. Aquesta la coneixem, però no tant, perquè es va fer al Teatre de la Santa Creu, al Liceu, no hi va arribar mai, el 1828 i 1831. Segons el musicòleg Thomas Kaufman de Baltimore, estat de Maryland, aquesta òpera, les últimes vegades que es va representar, sembla que va ser precisament a Barcelona, 1831, a Madrid, Teatro del Príncipe, 1831 també, i aquest mateix any a Florència. O sigui que fa 170 anys que d'aquesta òpera no se n'ha sentit res. És una sort immensa que tenim de poder descobrir aquesta música.
per aconseguir material i coses em vaig posar en contacte amb la doctora Josepina Mascari, especialista de Pacini, autora del catàleg de les seves obres, que es conserva a Pescia, on va morir. Giovanni Pacini, nascut a Catània com Bellini, va morir a Pescia i ella es conserva tot el catàleg, tots els seus manuscrits. En aquest cas hem de dir que tampoc l'ordre dels fragments no és el de l'òpera. Cal dir que en aquest cas l'amant, Licinio, no és un tenor, sinó que és un rol de travestito, és una mezzosoprano. I sentim d'aquesta àrea, d'aquesta òpera, l'àrea de Cinna, que era una autèntica àrea di baule, perquè es veu que servia per diferents òperes. Quan calia una àrea, i no en tenien, ficaven aquesta àrea de la Vestale de Pacini, perquè era d'efecte segur. La cabaleta, sobretot, doncs, funciona sola. També sentirem l'àrea de baix, i aquesta àrea de baix cal destacar-la especialment perquè va ser escrita pel baix Luigi Lablache. Llavors, com que els compositors treballaven en funció d'intèrprets concrets, doncs aquesta àrea està pensada autènticament per una gran veu i toca els dos extrems de la tessitura, els més aguts i el més greu. És una àrea doncs, autènticament de per divo, com era Luigi Lablache. Existeix també una àrea de Fulvia, que és la Seconda Donna, una àrea magnífica, I com a final, doncs no hi ha també, un quartet, que és un dels fragments més curiosos en els quals es demostra doncs, el mestratge de Giovanni Pacini, un quartet, quatre veus, soprano, mezzo, tenor i baix, i per acabar, no acabem una gran cabaleta, que Pacini tenia la fama de maestro de cabaleta, que això no em sembla pas gaire un compliment, no. Acabem amb una pàgina molt calmada. És una preghiera, la pregària de Júlia. La Júlia, abans de ser enterrada, canta una pregària. Aquest fragment me'l va suggerir especialment la doctora Josepina Mascari, de Varese, com un preanunci de casta diva. Jo no vull pas pensar-hi perquè quan es busquen analogies sempre surt el fragment no prou famós, en surt mal parat. Per tant, em prescindeixo del tot del nom de casta diva, tot i que sigui amb la tonalitat també de fa major, que hi hagin els melismes oportuns i doncs, que autènticament és que es crea aquest clima de pregària. L'òpera, el concert acaba doncs, amb aquesta preguera, amb aquesta pregària, un temps molt calmat, i el que sentim al final, la cadència no és pas de Pacini, sinó de la senyora Olga Macarini, que els que frueixin d'aquest concert, i repeteixo, és una sessió de bel canto, de les més interessants que pugui haver-hi, degut pels autors i pels intèrprets en aquesta ocasió, autènticament tots ben adients pels fragments seleccionats. Bona nit. Thank you.
Thank you.
Oh,
Thank you.
Sagnara io penetrai nel recinto ogni uom vietato. Il delobro io profanai alla diva consacrato. Se vuol ciel bramar vendetta, se una vittima gli aspetta, questo capo le ci dueta e che ti lauri e cinto ancor per le fibre mie. Oh,
Thank you.
Thank you.